Doncs aquí estem amb Enric Vaquero, jugador de revelació, que ens deia que ha arribat pràcticament fa 2 dies. Ha jugat semifinal, final, el temps per donar una assistència, fer un gol. Quina arribada, no? Sí, molt content que tot hagi sortit bé. Vaig arribar fa 2 dies d'un viatge llarg de 9 hores amb cotxe i el primer que vaig fer va ser dir que sí que arribava pel partit del dissabte i res, molt content. Una llàstima que s'escapi aquest torneig per la tanda de penals. Sí, una llàstima, però bueno, l'equip ha competit superbé i segur que per la temporada tot anirà molt millor. Heu començat forts, poder a la segona part, comentava el míster que heu tingut que treure una miqueta d'aigua de darrere, com ho has vist tu? Bueno, jo he arribat això fa 2 dies, però es veu que portàvem molts partits ja amistosos, molta càrrega a les cames i s'ha notat a la segona part i la gent ja estava molt cansada, però han aguantat superbé i fins als penals, que és una loteria. Doncs felicitats, Enric. Moltes gràcies. Merci.